Mònica pot donar alguna resposta. Al llarg de la presentació del llibre Caminaràs entre elefants vos donarem pas, si voleu. Jo sí que volia fer una pregunta a Ferran i a Mònica sobre la relació entre corrupció i atur. No sé si aquests dos conceptes es poden lligar d'alguna manera. Tu, Ferran Torrent, has fet retrat de la corrupció en les teues novel·les, especialment en la trilogia aquella que... Societat limitada. Societat limitada, va començar amb ella. I no sé si podem relacionar-ho d'alguna manera. Els països que són més corruptes tenen més atur? Bueno, hem tingut un xicotet debat. Ella diu que la corrupció està relacionada amb l'atur. Jo dic que no, jo dic que és la ineficàcia, no? La inutilitat dels polítics. Però després va dir que hi ha una estadística que diu que els països més corruptes també són els que tenen més paro, no? Més pobres. Més pobres i més paro, no? Probablement sí, però no tant per corruptes sinó per pobres també. Jo no veig la relació, ella la veu, no? I això està bé, a mi m'agrada. Jo tinc moltes divergències amb ella, no? Sí, tenim molts debats, que després del llibre. En el llibre estan posades algunes i en els restaurants estan posades altres també, no? Però jo crec que està... Jo sempre he dit, i ara potser ella dirà, oh, ja has dit l'animalada del dia, no? Jo li tinc més por als inútils que als corruptes, no? Un corrupte sempre el pots pillar, no en València, en València no es pillen mai, no? Però un xat, sí que es pillen. No, però un inútil és un corrupte que mai sempre el tindràs ahí, perquè no fa res, no? Per exemple, els 3 anys de Camps últims va ser un inútil total. Per què no és un corrupte? Un corrupte, 12 tratges, tu creus? Jo per 12 tratges, el que s'ha robat, no crec que això, però ara la inutilitat de 3 anys sense governar ens ha dut a la ruïna, no? Això fa molt de mal. I això ho hem dit, empresaris, a mi diu, el problema no és que hi hagi un corrupte, el problema és inútil. I te diré una frase de Jean-François Rebel, que és un filòsof francès que ja ha faltat i que era liberal, cosa que a tu no t'agradarà, però deia, el problema no és la corrupció política, el problema és la mediocritat d'aquesta corrupció, no? Efectivament, també fa més por la mediocritat que la corrupció. Anem a veure, jo puc a la millor coincidir en que un inútil pot fer més mal que un malvat, però en tot cas, aquí s'han juntat corruptes i inútils. Aleshores, aquesta combinació és letal, però en qualsevol cas la corrupció a mi em sembla que és letal per a una democràcia, siguen llestos o siguen inútils. I sí que les estadístiques diuen que els països més pobres de la Terra són alhora els més corruptes, perquè se desvien quantitat ingents de diners públics per a interessos particulars, i això sempre genera unes impossibilitats de fer front a les injustícies. I els empresaris que t'han dit que el problema és que són inútils, no que siguin corruptes, no sé jo si és que... Estic parlant d'empresaris xicotets, eh? Ah, vale, menys mal. No el de la Ford, ni... Ja, claro, perquè és que els empresaris que s'han lucrat també en certa corrupció, que a mi em fa molta gràcia el Rossell, este, el de la patronal. Heu sentit parlar a Rossell? Este que diu que... Que en fi, que així hem de guanyar menys, que hem de treballar més i totes aquestes coses, igual que ho dia a dia Ferran, critica els polítics corruptes però no critica a tots els caps de la patronal que estan o en presó o imputats, com els seus antecessors o els fills dels seus antecessors, i que per a que n'hi hagi un polític corrupte o corrompible, n'hi ha un empresari que està disposat a pagar per a que se corrompa. Aleshores, així, la corrupció té dos costats i la gran patronal forma part d'aquesta corrupció també. Joan Rossell, el president de la COE, de la patronal d'empresaris. De la corrupció hi ha un extens capítol, el llibre Caminaràs entre elefants, de l'editorial Columna, escrit en valencià. Com sempre, Ferran, totes les teves novel·les en valencià, encara que després s'han traduït, però tu tens clar des de l'inici que la teua llengua vehicular a l'hora d'escriure és en valencià. Sí, sempre... Després, l'altre dia m'enviaren de Boulevard de Francesos la traducció al romanès i em va fer molta gràcia, no? Perquè no podia entendre res, no? Hi havia traductora romaneses? La traductora... Jo és que ni ho sabia que anava a traduir-se. Igual ha sigut a través de Rita Barberà. Lo que t'has perdut! Però jo és que no ho sabia i de sobte me van enviar el llibre traduït ja i això i... Sí que, no en el primer moment, però sí que després sí que ho vaig lligar a dimarts i dic, mira, les traductores finalment han fet feina, no? Però jo no l'he vista, Bé, Mònica, si sembla igual podem parlar un poc després de casos concrets de corrupció, tenim tants, Marça és un d'ells. Però anem a deixar-ho en un parèntesi de moment.
Depèn també dels vostres interessos del públic, si voleu que parlem de corrupció o d'altres aspectes. Heu de saber que podeu plantejar-ho obertament cap al final d'este trajecte entre elefants. Per fer aquesta tasca, per donar pas al públic i també a través del Twitter, tenim la col·laboració inestimable de l'home del País del Llibre, Eugeni Alemany. Eugeni s'ha llegit el llibre, ha treballat molt i va fer-nos un perfil. Bon dia. Sí, jo he preparat un perfil del llibre, me l'he llegit, he pres notes, ja ho hem comentat. Sí, em sentiu ara? Millor? Vaig a fer-vos un perfil del llibre, jo me l'he llegit i he tret un poc les coses que més m'han cridat l'atenció, vaig ficar-me en plan professional. Caminaràs entre elefants a la que li han posat... Ah, perdona. Home, si ho fem, ho fem bé, no? Un aplaudiment per al Flaco, un dels nostres fotògrafs referents al País Valencià. Envia-me l'email. Bé, com vos deia, Caminaràs entre elefants, a la que li han posat novel·la de no ficció, és per sort o per desgràcia fruit del desgavell que hem patit en els últims anys. Jo m'atreviria a dir que és fins i tot un gènere nou i únic, un gènere d'estat d'excepció. I això és perquè les condicions necessàries per ambientar una novel·la com esta amb uns protagonistes com estos només es donen així i ara. Costa d'imaginar amb el to amb el que està escrit, des de l'humor àcid a la tendresa dels moments més íntims, trobar converses com estes entre un polític i un escriptor anglesos o manxegos, per exemple. En canvi, la Mònica Oltra parla de corrupció i democràcia, però també d'una relació extramatrimonial de son pare o del procés d'adopció dels seus fills. I jo no m'imagino, per exemple, a la Dolores de Cospedal parlant amb un escriptor de novel·la negra i aficionat a la boxa d'una cosa tan personal com un procés d'inseminació artificial. Bé, a no ser que sigui en una novel·la en diferido. El que vull dir és que qualsevol altre periodista que vulgui fer un llibre com este, amb un polític, sempre acaba pecant del mateix, no? Del postureo. Avui en dia els periodistes s'han oblidat de ser periodísticament incorrectes per tornar-se políticament correctes. Per fer la... I la correcció, el que s'espera de nosaltres, jo crec que és una cosa que Ferran Torrent se la deixa per a la intimitat de sa casa. I això te ho agraïm. Un exemple del llibre. Ferran Torrent, el que fa el primer dia que queda amb Mònica Oltra és endur-se-la al casino a que conega un amic d'ell que és un jugador. I no ho dic, però per la pinta que fa segurament també siga un putero. No cal que m'ho contestes. I això està contat al llibre, val? Quan es coneixen ella amb el putero. Diu Ferran que allí el que pretenia ell era descontextualitzar a Mònica Oltra. I jo això com a lector, espectador de televisió, votant i valencià, jo li ho agraïsc. Jo estic fart de veure els polítics sempre, veritat, com en un decorat, no? Sempre com protegits, com si sempre portaran una escenografia al darrere, que ja ens la coneixem, no? Per exemple, si és el 9 d'octubre, toca fer la declaració davant d'un fons que parega medieval. Si és un incendi, ja sabeu que toca camisa blanca, romangà i pantaló color camel. Que hi ha una altra víctima de violència de gènere, aleshores toca mirar a la càmera fixament, ficar cara de pena i fer una declaració que només dura 10 segonets, el justet perquè entre el tall en l'informatiu. I després a seguir inaugurant. En canvi, així Ferran va un dia visitar a Mònica Oltra a casa i ella va en xandall, mentre fa el dinar, el típic xandall de Woman's Secret. I ella està còmoda, no? I quan un està còmode diu de veritat el que pensa. Estigues d'acord o no estigues d'acord. Per no parlar de quan queden a dinar a un xinès i van de menú. Clar, la conversa no deu ser la mateixa quan dines a un xino, pollo con almendras, per 10 euros com quan estàs dinant caviar, no? I això és un èxit de l'escriptor, aconseguir, com si d'un documentalista d'estos de la National Geographic no es tractara, el caminar de saber segut per la sabana, per les corts, i fent que el personatge es trobe còmode. Però també és un èxit de l'escriptor i de la novel·la, com dic, però també és un èxit de Mònica Oltra, perquè gràcies a este llibre descobriu que la virtut d'esta dona és que no de ser, t'agrade o no t'agrade, com al YouTube, o com al Twitter Toni Cantó, no? Que no de ser mai. I avui en dia jo crec que tant en política com en literatura
no decebre ja és la meitat de l'èxit. Moltíssimes gràcies, aquesta és la primera aproximació que faig jo. Hi haurà més. Gràcies, Eugènia Llorai. Fins ara.